de altres partits que són sucursalistes de Madrid, doncs és important. Sobretot perquè en Europa encara no se vota en funció de dreta o esquerra, en Europa se vota en clau estatalistes. Per tant, el PP i el PSOE dos de cada tres vegades discuteixen el que són votacions europees i voten en funció dels seus interessos que no són els interessos internacionals. Per això, unes eleccions com aquestes pren molt de sentit una forma del bloc, que sí que va treballar en clau valenciana sempre i que sempre va intentar traslladar i defendre els interessos en el que és Europa. Respecte a l'eix anem en una coalició, anem col·ligats amb altres socis, respecte a l'eix mediterrani els interessos són comuns i per tant jo crec que estarà perfectament el percentatge en cap de llista, que és Ramon Tremosa. És molt important, per ells és més